Niara, niau. Niara, niau. Niara, niau. Niara, niau. Niara, niau. Niau, niau, niau. Però no passa res. Amb aquest batxero els fotré. Oh! Amb aquest batxero. Oh! Els fotré a tots. Ai! Ya lo estás viendo. El meu pipi calent ho fondrà tot. No me va gaire, no hi ha hagut temps, eh? Ah, que asco.